espanyol i el genocidi generalitzat tant a l'Amèrica Llatina com posteriorment a tots els territoris que van patir i continuen patint encara l'imperialisme. Aquesta idea inicial, ja per si sola execrable, s'uneix al fet que el franquisme va proclamar aquesta data com a festa nacional, cosa que continua sent així per vergonya de tothom. Per més que s'hagi volgut maquillar com a dia de la festa nacional o dia de la hispanidad, la connotació de festa feixista no només s'ha mantingut, sinó que va en augment. L'any passat, i avui mateix, hem presenciat com les institucions democràtiques no han fet res per evitar que es passegin símbols nazis i feixistes coneguts al costat d'autoanomenats demòcrates. La nostra intenció inicial va ser fer aquest acte cívic a plaça Catalunya. I si finalment som aquí després de moltes dificultats, és perquè des de l'administració s'ha menyspreat la possibilitat de celebrar aquest acte ciutadà i ha optat per autoritzar novament l'espectacle feixista a plaça Catalunya. Som aquí, doncs, per refermar de forma unitària el rebuig a aquesta festivitat. I ho farem amb la participació totalment desinteressada de persones que ens oferiran els seus parlaments i la seva música, i a qui volem agrair molt especialment la seva col·laboració. Aquest serà un acte organitzat en 4 blocs, un per cada un dels lemes que encapçalen la convocatòria. Per la sobirania dels pobles, contra el genocidi i el racisme, no la impunitat del feixisme, per la convivència en la diversitat. En cada un dels blocs comptarem amb un Parlament que explicarà el perquè de cada lema i després del Parlament hi haurà una part musical. Comencem ara amb cançó necessària i compromesa des de les Terres de Ponent amb la Meritxell Gené. Gràcies. La pregunta era quin és, la resposta era Déu. La consigna era pàtria, la resposta als albrats. La classe era les 9, el mestre era les 10. El vàter era el foc, la merda era l'entrada. Diplomes eren grocs, els diplomats eren verds, el Crist era de fusta, els cristians de cartró, els pupitres eren bruts, els que sèiem eren pobres, la regla era per la mà. Era sever. El càstig era sever. La missa era molt sèria. Els assistents no sabien. El capellà era vell. Els nens tampoc ho sabien. Els corredors eren llars. Els que corrien fugen.
Torelló, l'escola de Ribera. No volem feixisme ni aquí ni enlloc. Una cançó d'homenatge a tots els nostres lluitadors, perquè anem apedaçant el seu homenatge, i el millor homenatge és la victòria. Ni oblidem ni perdonem per viure.